nostre obligat confinament. Com aquella donzella, abans que crec que apareguera, li deia amb fermesa al cavaller: dóna'm una llança, entre ja s'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts, un recordi diferent, amb el deu de la nostra gent. Benvinguts a la festa de Sant Jordi de l'Institut Marta Mata. Aquesta festa l'hem celebrat cada any, encara que no sempre amb el mateix format. Aquest any els temps canvien i nosaltres també canviem amb ells. Per tant, aquest Sant Jordi serà una mica diferent i hem hagut de canviar tot el programa per tal de fer una entrega de premis, una gala de premis en aquesta situació. Per tant, el bon rotllo no canvia i gaudim del moment. Ens agradaria, abans de res, agrair a tots els alumnes que han col·laborat en la producció i el muntatge de l'acte d'avui. També cal dir que volem donar-vos les gràcies a tots per la vostra participació en el concurs literari. Hi heu posat esforç i ganes i ens agradaria poder premiar a tothom. Però ja se sap que un concurs és un concurs, així que aquest acte serà majoritàriament una entrega de premis. Comencem! Confinats entre quatre parelles, junts, sense rotes al carrer, amb un llibre molt potent. Els alumnes de primer han fet una feina molt xula. Han realitzat una cançó protesta en literatura castellana. I atents perquè a continuació veurem els treballs que han quedat finalistes. Una mujer fuerte, independiente y valiente no tiene que ser juzgada por toda la gente, por su forma de vestir, de vivir o de reír. Aceptar como es, eso es lo que hay que asumir. Por desgracia el machismo está aumentando, no estamos bromeando, estamos luchando. Violencias se encuentran cada día a día, pero el machismo dice todo lo contrario. Nos queremos libres, felices, contentas, vivas, para poder ser productivas y productivas. El feminismo no se basa en odiar al hombre, sino en la igualdad de todos. Todos los nombres, ni una menos queremos en este mundo, donde cuando pasa algo yo lo difundo, para que todos sepan lo que está pasando y se queden pensando y también reflexionando. Nos ven como juguetes que pueden manejar y lo único que hacemos nosotras es callar por miedo a que algo nos pueda pasar y que nosotras acabemos por estallar. Nos queremos libres, felices, contentas, vivas, para poder ser proactivas y perceptivas. El feminismo no se basa en odiar al hombre, sino en la igualdad de todos los nombres. ¿Acaso te das cuenta de lo que causas? Eres tan irresponsable que me das manchas al final de la tierra. Solo acepta. Dime, ¿te falta un tornillo? Apriétate las tuercas. Bosques que hoy son verdes, mañana no estarán. Por falta de agua, poco a poco morirán. No hace falta sumarle los excesos de calores. Calentamiento global lo llaman los superiores. Todos somos parte de este mundo tan hermoso, pero poco a poco se acaba por un envidioso. No pensamos en los que nos da beneficio, y la madre tierra sufre todos los prejuicios. Todos somos parte de este mundo tan hermoso, pero poco a poco se acaba por un envidioso. No pensamos en los que nos da beneficio, y la madre tierra sufre todos los prejuicios.
hablas porque no haces nada para salvarla. Es que tú no piensas ni siquiera en ayudarla. Es tu hogar, tu casa, literalmente tu mundo. No seas egoísta y dedícale más de un segundo. Si la sabes cuidar y aprendes a respetar, ciertos años de vida te puedo asegurar. Con un paisaje hermoso para salir a pasear y un aire limpio y puro del que te gusta inhalar. Todos somos parte de este mundo tan hermoso, pero poco a poco se acaba por envidiosos. No pensamos en más que en nuestros beneficios y la madre tierra sufre todos los prejuicios. Todos somos parte de este mundo tan hermoso, pero poco a poco se acaba por envidiosos. No pensamos en más de nuestros beneficios y la madre tierra sufre todos los prejuicios. Atenció, perquè ara jurarem el tercer premi. Quina emoció! El tercer premi en la categoria Cançó Protesta és per Nos Queremos, de Clara Gavilán. Clara Gavilán! Felicitats! Ara podem anomenar els guanyadors del segon premi. I els guanyadors del segon premi en la categoria de cançó protesta és per El rap de la contaminació, de Nadir Mati, Ryan Achoumi i Iso Vicem. Els guanyadors del primer premi són... El primer premi en la categoria de cançó protesta és per Todas Somos Iguales, Paula López i Maria Ponce. ¡Vamos! Què emocionant, alumnes de primer? Si us plau, les guanyadores del primer premi, si es poden acostar. Mentre esperem, començarem amb segon d'ESO. Canviem de curs i de llengua. Com hem dit abans, els temps canvien i nosaltres som el canvi. Enguany, els alumnes de segon han escrit relats curts en anglès, microtales, i han sortit coses tan maques com aquestes que llegirem a continuació. Atenció! Sembla que venen els alumnes guanyadors, per tant, ens esperarem un moment. Donem pas a la guanyadora del tercer premi, Clara Gavilán, amb Nos Queremos. Ara donem pas als guanyadors del segon premi, Nadir Mati, Ryan i Isaac Item, el rap de la contaminació.
felicitat. I per últim, les guanyadores del primer premi, Paula López i Maria Ponce. Todos somos iguales. Què emocionant, alumnes de primer. Que bé que ho heu fet. Estem molt orgullosos de vosaltres. Com ha sigut la vostra experiència fent aquest treball? T'ha agradat fer aquest treball? Doncs ha sigut una mica difícil perquè ens ha arribat un molt de temps, però ens ha agradat com a cada. Ha sigut difícil, però ens hem posat. Moltes gràcies. I ara sí, donarem pas a la lectura dels microtails dels alumnes de segon d'ESO. They're the center of the universe. Everyone found out and we call them a sheep or a goat, but we will be back. In his room, in pain but safe, she got up and smiled happily. After he brave and heroic attitude, that she had fighting against those monsters that terrified her. When I saw his green eyes, I smiled without realizing it. The best thing is to hide my smile before the detective suspect me. Ens ha agradat molt, som molt creatius, fem l'entrega del tercer premi en la modalitat de microrelats. El tercer premi en la categoria de microrelats en anglès és per Patricia Gutiérrez. Moltes felicitats. Felicitats. Ara passarem a anomenar els guanyadors del segon premi. El segon premi a la categoria de microrelats en anglès és per Paula de Garay. Molt bé, enhorabona. I ara el moment més esperat, el primer premi. El guanyador del primer premi és Núria Álvarez. Ens ha encantat. Felicitats. Molt bona feina. Ha sigut molt difícil comprimir una història en tan poques línies? Bueno, al principi es veia complicat pensar-ho, però després ja només era deixar la imaginació lliure i bé. Opino lo mismo. Jo també. Moltes gràcies. Ara, un moment de tranquil·litat, amb la música de Mecano, amb la seva cançó titulada Una rosa és una rosa. I ens preparem per donar la benvinguda i els premis a la una finalista de la tercera. És por culpa de una hembra y me estoy volviendo loco.
no puedo vivir sin ella, pero con ella tampoco. Y sin entregarle amores, yo me pueda por la tumba. han preparat un treball una mica especial. Han fet de poetes, però també de cantautors. I han creat videopoemes en català. Aquestes produccions formen part de l'any temàtic del segon trimestre, que, com ja sabeu, és la ciutat somiada. Es tracta d'una creació d'un himne que explica com és la seva ciutat o país somiat. A continuació, us passarem una mostra dels millors treballs. Esteu preparats per sorprendre-us? Doncs càmera i acció! Vi que té poder, vi que té valor. Això ja ho sabem, això ja ho sabem. També té bona gent, també té diversitat. També ens respectem, també ens respectem. No permetem la homofòbia, el racisme, el masclisme o el sexisme. Som un país lliure que té res. Ja és amor, llibertat i drets. Ja és amor, llibertat i drets. Ja és amor, llibertat i drets. I qui ha, i qui ha, ah, ah. I qui ha és amor, llibertat i drets. I qui ha és amor, llibertat i drets. I qui ha és amor, llibertat i drets. I qui ha, i qui ha, ah, ah. Vic és un país en el qual tu pots estimar què vulguis, en el qual nosaltres et donem un futur. Et donem un futur amb el qual tu tens treball, amb el qual tu pots tenir una vida. Vic és un país que té oportunitats. Vic és un país que té moltes espècies. Vic és un país en el qual ens respectem i no donem ninguna norma, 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 Vic. Vicia és amor, llibertat i drets. Vicia és amor, llibertat i drets. Vicia és amor, llibertat i drets. Vicia, Vicia, ah, ah. Vicia és amor, llibertat i drets. Vicia és amor, llibertat i drets. Vicia és amor, llibertat i drets. Vicia, Vicia, ah, ah. Vicia, Vicia, ah, ah. Vicia, Vicia. Vicia, Vicia, ah, ah, Vicia, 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 ah, ah. Això ho construïm tots junts. La més gloriosa, una guerra van guanyar i Nebilia van conquistar. En com han pactat per situar les centrals nuclears i així al nostre país no vam afectar. Els seus habitants van marxar cap a la nostra capital. Els vam acollir per fer un lloc més feliç. Andrés serà jutjat
perquè la governadora va insultar, veurem què passarà i serà desterrat! Nostra competició és un impecestar que guanyes emportarà uns diners inhumans. Tots els països poden participar i així farem la pau mundial. Andrés serà jutjat perquè la governadora va insultar. Veurem què passarà i serà desterrat! La ciutadania és forta en la nostra llitlu. L'orgull nacional es veu brillant d'un costat a un altre. Per la pau, per la justícia, per la llibertat dels pobles. Estem units en igualtat i amor. Som gent que viu per al treball. Meravellosa tradició, amant d'una orgullosa herència. Tolerància natural, mare d'un poble valent. Tenim que protegir-te, és el nostre objectiu. Viva Llitlú, fes-nos estar orgullosos de tu. Enhorabona a tots. Començarem per el lliurament del tercer premi. El guanyador de tercer premi, del tercer premi és Víctor Aguilera, Pol Cordón i Ada Eres, de tercer premi. Felicitat. Ara passarem a donar els guanyadors del segon premi. I els guanyadors del segon premi de la categoria de vídeo poema és per Clàudia Bermúdez, Josep Bosch, Xavi Molano, Román Pardo i Arnau Romero. I ara, un moment de silenci i emoció. El guanyador del premi en la modalitat de videopoema és el grup format per Blai García i Amal Icem. Que emocionant! Que bé que ho heu fet! Quina creativitat! Com ha sigut la vostra experiència en la creació d'aquest treball? Hola, doncs no ens va costar molt, bueno, hem treballat bastant, però el resultat ens ha agradat molt. Molt bé. Ara un moment de tranquil·litat amb la música de Nia Fuentes i Joan Blau i la seva cançó titulada La nova cançó de Sant Jordi. Dia 23 d'abril, la llegenda s'ha explicat, però em balla molt en sombra. I sovint m'han parlat d'un drac ferotge i cruel. Xifres de màgia i contextes de plaça i espases per costar de l'oli. L'història de l'ela que brota una rosa vermella. Cap en les rambles corals de rosers de colors. I és moment d'obrir els camins i més, que l'amor trobi les eines, que existir de la conèixer sense amagar tants diferents. Bé, els alumnes del quart hem participat al concurs literari fent unes creacions que s'anomenen caligrames.
Sabeu què vol dir la paraula cal·ligrama? Ara us ho explicarà la meva companya Inés. Un cal·ligrama és un tipus de poema visual. És un text, de vegades tan sols una frase o paraula, generalment poètic, en què s'utilitza la disposició de les paraules, la tipografia o la cal·ligrafia, per tal de representar el contingut del poema. Les paraules que componen el poema dibuixen o formen un personatge, un animal, un paisatge o qualsevol objecte inimaginable. Molt ben explicat. Gràcies. Ara veurem els cal·ligrames finalistes. Bueno, pues esperem que us hagin agradat els cal·ligrames. Us anem a l'entrega del tercer primer, la modalitat del cal·ligrama. Per la capacitat de plasmar el que hi ha darrere de cada aparença, el veritable lloc que porta la ferita, encara que no ho demostri, el tercer premi de la categoria de cal·ligrama és per Gisela Benchet. Felicitats, bona feina. Ara passarem a anomenar el guanyador del segon premi. Guanyadora, segon premio, guanyadora, és... Per la intenció de sintetitzar les coses importants de la vida utilitzant la metàfora de l'arbre, que neix d'unes arrels profundes d'una manera concreta de veure les coses. El segon premi per la categoria de cal·ligrama és per la Laura Carrillo de Quarta. Molt bé, enhorabona. Ara el moment més esperat, el primer premi. Doncs, el primer premi és per la Paula López, però està no ha vingut, o sigui que... Recull el premi en el seu supuesto, Lucía Francisco. Molt bé, moltes felicitats a totes. Sembla una creació molt íntima, ha estat així? Sí, la veritat. Mai pensàvem que podríem expressar els nostres sentiments en un dibuix i ens ha servit molt per conèixer entre tots. Molt bé. I tu, Laura? M'ha agradat molt l'experiència. Ha estat molt bé. Molt bé. Totes gràcies per participar en el concurs. I gràcies per les vostres paraules. Gràcies. A punt de finalitzar la nostra gala telemàtica. Però abans farem l'entrega de premi al millor punt de llibre de Sant Jordi de 2021. Com sabeu, des de la Biblioteca de l'Institut s'ha promogut aquest concurs que premia la nostra creativitat. El punt de llibre guanyador comptarà amb una edició de 500 exemplars, que es repetirà a tots els usuaris de la biblioteca. La decisió ha sigut difícil, ja que molts han participat i molts eren molt bons i molt treballats. Però podeu veure els treballs finalistes exposats a la biblioteca. Enguany, la persona guanyadora ha estat...
Paula de Garay. Vols dir alguna cosa? Vols dir alguna cosa? Moltes gràcies a la meva família, als meus gats, que m'han acollit molt. Visca Barça! Gràcies. Ara sí, continuem aquesta gala telemàtica amb el concurs de reinterpretació d'obres d'art de l'optativa 4 de projectes artístics. La puntuació final del recompte de vots és el següent. El fill de l'home de Margarit té 4,2 amb 15 vots. La mare de Déu Canceller Rowling davant de Jean Bakerich, fet per Andrea Mateos, Inés Taballos, Sergi Espinar i Carla Gil, amb 32 vots. Podeu veure com a mi. La ressaca de Toulouse-Lautrec, fet per Elena Pérez, amb un total de 130 vots. I, bueno, doncs anunciem que el guanyador és Cabàs de Cintes, de Charles Guillaume Bru, fet per Gisela Mengen, amb un total de 132 vots. Ara, per últim, els guanyadors de la Gimcana de Sant Jordi que obtindran uns tíquets d'invitació per la cantina. Els guanyadors de segon B són Jaiza, Marc, Aleix, Míriam i Mònica. Per últim, els guanyadors de la Gimcana de quart són el grup nou format per l'Ariadna Camarero, Aitana, Germán, Lucía, Gerard i Àngel. I del grup 11, Anna, Ari, Laura i Gisela. Ara sí que sí, escoltarem la cançó. Doncs fins aquí l'acte d'entrega de premi del certamen literari de Sant Jordi 2021 de l'Institut Marta Mata. Esperem que hagueu passat una estona agradable. Nosaltres ens ho hem passat molt bé amb tots vosaltres. Heu estat un públic... Moltes gràcies a tots i totes i que passeu un bon Sant Jordi. Los días más que lluvan en su roba. A la vida de la vida, mi único mudar. Los días más que lluvan en su roba. La era de guerra.